Mireu que apareix ara una goteta de llet. Ho veu ahí? Esta llet és supertòxica. Alerta, esta és de les plantes més perilloses que hi ha. La toxicitat esta és extraordinària. La lletrera. Això és un irrita moltíssim. Irrita moltíssim. Això, per exemple, en els ulls, te pot deixar pràcticament segur. Hi ha gent que durant la guerra, per no anar a la mili, per no anar a la guerra, i pues van a veure tu, me tira lletrera, diuen que un dolor és horrible, diu espantós, la gent que ho ha tingut, que era una ciutat, que sigui, diuen que és tremendo. I podien fer-se úlceres després que s'han quedat seus. Sí. Això és poca broma, I si algú tocara alguna d'estes, la llet eixa, o s'haver esguitat, o el que era, una, per suposar no tocar els ulls, però tampoc les mucoses, boca, els nassos, els genitals, l'ano. Lo normal no és que uno vagi tocant, estic tocant-se l'ano, però, en fi, jo dic com a advertència. Com a advertència, però, a tot un però en el passat havia una espècie de broma, jo crec que de molt mal gust, entre els xiquets que tiraven cap a l'adolescència i els xiquets més majors abusaven dels menors, de la ingenuïtat de que aquell volia ser també dels majors i home, per ser de la colla baixes el prepuci la cabota s'apunys un poquet i una goteta i te se fa una cabota que te la poses damunt. ¿Eres sonero, teu poble? i en el meu home, mira, aquí estic veient gent que diuen que sí, clar que sí ho saben no com el fet o quan para que també és que se feia era el ritual de trànsit a l'adolescència. Sobretot en els llocs on l'aigua circula amb més velocitat solen haver sargues o vímers. La sarga hi ha una partida de Xixona, que és la sarga, veritat que sí? La sarga, o el vímer, o té diversos noms, són plantes, una família que té moltes plantes, que s'hibriden molt, els botànics van locos tratant de veure quina és quina, és una planta, és una família complicada botànicament, que solen ocupar els llits de rius de les Rambles on l'aigua va amb molta força. Són els sauces en castellà, o, bueno, alguns dels sauces són les mimbreres. El vímer és el que fa mimbre, perquè moltes d'aquestes rames són flexibles i permeten, adequadament tractades, fer després cistelles i demés, és tota una artesania important en la història que ha sabut usar aquestes rametes tan flexibles i tot això, que eren quasi l'arquetipus de rameta flexible. També s'ha tret l'aspirina. L'aspirina, l'àcido salicílico, acetil salicílico, això, és d'aquí. Mira el que feien els espartans. Agarraven l'escorça del sàlix, del salse, del sauce, i què la feien? Anem a provar. Hosti, doncs funciona. Però clar, un escorfa és una cosa molt complexa, com una fulla que té centenars de components. Quin de tots els components és el responsable? I això se dedica en químics a veure, en particular un químic que tenia un problema familiar, i era que son pare tenia uns reumes terribles, que li feia mal tot el cos, no podia, diu, a veure si en això que lleva la febre i lleva el dolor, puc ajudar a mon pare que està patint. Busca, i identifica el responsable, la substància responsable, que era un àcid que formava part de l'escorfa, i com és un àcid que provenia del sàlix, àcid salicílic, i comença a donar-lo, però el pare, sí, molt bé, es recuperava del reuma, però se li feia una úlcera com un taco de cavat.
patia moltíssim perquè se li irritava molt tota la mucosa gàstrica. Passava fatal. Un dolor desapareixia però li venia un altre. Serà possible aconseguir una cosa que tinga la part bona de llevar la febre, de llevar el dolor i mos evite la part roïna del dolor generat? I ara torna una altra persona i buscant, diu, mira, vaig a provar més plantes. I diu, sí, hi ha una rosa, que curiós, de la família de roses, no és una rosa exactament, però la família és una rosàcia, que té les fulles com les del salse. Vaig a provar a veure si hi ha similitud. I una altra volta bingo, però casualitat, Se trobo que aquestes fulletes, paregudes a aquestes, però que eren d'estes, tenien la doble propietat de llevar el dolor i de no causar-ne un altre. Busquen i busquen, busquen i busquen i troben que hi ha un component que és un derivat de l'àcid salicílic, però que bloquejava l'acció perniciosa negativa. I era un derivat que era un acetil. I l'acetil salicílic. I com que la planta botànicament era una espirea, li van dir aspirina. Van fundar una companyia farmacèutica, va triomfar i és probablement la medicina més utilitzada per tot el món. És una Ulex parviflorus argilaga. Ulex fa referència a un grapat gran de plantes que punxen, espinescents, Ulex. Si uno se'n va a Galícia veurà extensions immenses, plenes del que diuen tojo, que és l'argilaga, la viaga, en gal dit tojo, i això és extensions, però d'una que és més gran que aquesta, i fa la flor més gran. Les argilagues en general fan una flor relativament gran, però esta en concret, la nostra, fa la flor la més xicoteta de totes les argilagues. I els botànics li ho han dit en el nom. Li han dit Ulex, el gènere, les argilagues en general, parviflorus. Parvi de pàrvulo. Un pàrvulo que és un xiquet xicotet, del menudet. Parviflorus, que té la flor pàrvula, la flor menudeta. Perquè les paraules ens van dir coses. Però quan tenen flor són inconfundibles, vull dir, són inconfundibles. Esta és una flor blanca, oberta, molt bonica, i esta altra és una flor lila, a voltes un poc blanquinosa, però que té un llavi i uns estams que cauen aquí. Esta, que no fa olor, se li diu romer mascle. I diu, chico, això de mascle a què ve? No va per Mascle, res. pues, perquè no aprofita per res. M'expliquen. Home, m'ho estic tirant una pedra contra mi. Però què passa? Que qui li ha posat nom a les plantes segur que és sempre dones. Este romer mascle és de la mateixa família... Ah, que m'ha caigut la de l'estepa. Estepa. Així. I esta altra, abundantíssima. La flor és igual, però... I quan arriba la primavera la distingiu fàcilment perquè fa unes flors de color rosa, obertes, precioses, és un esclat de color, que en el centre tenen els estams de color groc. Groc. Tu la distingixes allí, quina meravella. És molt bonica, però alerta, no vos feu il·lusions d'anar a regalar-la. Si la talleu o l'endueu, quan arribeu tindreu 2 rames seques. Se cauen els pètals en seguida. De fet, duren un dia, duren el matí. Són tan cridaneres que tenen assegurada la pol·linització. Alerta, acabo de dir-vos que la flor és de color rosa i és estepa blanca. Per què? Perquè la part de l'any que no té flor
mireu, les fulles són blanquinoses respecte a una altra també pareguda a ella, que té les fulles de color oscur, fosc, li diuen estepa negra. Curiosament, l'estepa negra fa les flors blanques i l'estepa blanca fa les flors roses. Però per què? Perquè els que li van posar els noms estaven pensant en que la major part de l'any la veurem blanca, blanquinosa, que és un mecanisme que tenen les plantes, moltes plantes d'ací, per a resistir la sequera. Perquè gràcies als pelets minúsculs que cobreixen les fulles, que és el que li donarà en part, moltes voltes, aquest aspecte blanquinós, si toqueu és una cosa peludeta, els pelets permetran que se forme ahí entre els pèls una càmera d'aire que actua d'aïllant.